El que fem amb aquesta mesura és, ja dic, donar suport a la petita i mitjana empresa, donar suport a molta gent invisible, que no es té en compte, que és gent que té talent, que pot contribuir molt a l'economia de la ciutat, no? I alhora, doncs, reorientar, en un cert sentit, el mercat laboral cap a aquests estàndards mínims. Les ciutats tenim eines, el municipalisme té eines per mostrar que els canvis són possibles, que es poden fer canvis concrets, que es poden fer canvis concrets que canviïn la vida de les persones, no? Que per tant aquestes alternatives existeixen, que la batalla, no? Per un salari mínim, la batalla per condicions laborals dignes, la batalla pel suport a la petita i mitjana empresa es pot fer també des de les ciutats, des de l'àmbit local, tot i que moltes vegades les ciutats no tenim ni les competències ni els recursos suficients.